Alzira compta amb moltes instal·lacions deportives. Avui anem a parlar de l'estadi Lluís Sunyer Picó, un camp de futbol on disfruta els seus partits la Unió Deportiva Alzira. A finals de l'any 1972, l'empresari alzireny Lluís Sunyer Sánchez va entregar a la constructora l'encàrrec a Palau i Castillo de la construcció d'aquest estadi, on, segons les seues paraules de l'època, es va dir que tenia que ser el millor camp de futbol després del Mestalla en València i del nou estadi del Levante. Finalment va ser inaugurat el dia 1 de novembre de 1973. Don Lluís Sunyer va voler que aquest estadi portara el nom del seu fill, Lluís Sunyer Picó, que va faltar el dia 15 de gener de 1964 als 21 anys d'edat. Avui, l'estadi és propietat municipal de l'Ajuntament d'Alzira, fruit d'uns acords que se van fer en el seu dia en la família Sunyer. Per tant, aquesta instal·lació podem dir que és per al disfrut de tots els equips de futbol del nostre poble. És necessari destacar que aquest camp de futbol està considerat com el millor camp de futbol de gespa natural de la Comunitat Valenciana en l'entitat de la nostra ciutat. Avui l'Alzira juga en la segon ref i, per tant, tenim el millor camp de futbol d'aquesta categoria.